Bon dia, de nou aquí reprenem primera columna en directe des de les 10:30 del matí. Avui és al nostre plató el regidor d'Iniciativa Entesa per Tortosa, Jordi Jordan. Gràcies per ser en directe a primera columna, benvingut. Moltes gràcies, gràcies a vosaltres. En primer lloc, li faré la pregunta del dia del programa. Què n'opina d'aquest anunci que ha fet el nou ministre d'Economia d'aprovar una llei al març per tutelar i fins i tot per a vetar els pressupostos de les comunitats autònomes? Pues és una notícia molt negativa per a Catalunya, és una notícia molt negativa per a la història d'Espanya des del punt de vista de la pluralitat i evidentment estic totalment en contra perquè el que intenta fer el govern en majoria absoluta, les majories absolutes són molt perilloses del Partit Popular, és utilitzar la crisi per a recentralitzar tot el poder cap a Madrid i per tant no s'acamina cap al federalisme on cada una de les comunitats autònomes o nacions històriques com Catalunya poguéssim decidir, sinó que és tot el contrari. Per tant, és una notícia molt negativa en la qual espero que totes les forces catalanistes tinguéssim unitat i féssim front a aquesta proposta centralista. Precisament li volia preguntar això, quina hauria de ser la resposta en aquesta mesura des de Catalunya? Cal acudir al Tribunal Constitucional? Jo crec que primer que res la unitat de totes les forces catalanistes i en aquest cas el PP s'hauria de quedar exclòs. Veurem què passa en Convergència i Unió, que està festejant en el Partit Popular perquè aquí no té majoria. I més enllà de la unitat, el que caldria fer com a mínim és anar al Tribunal Constitucional, això està claríssim. I en el cas en què cada vegada se mos tanquen més els camins de poder gestionar els nostres recursos i pressupostos, jo crec que aprofundir en el dret de l'autodeterminació. Al marge d'aquesta mesura concreta, què li estan semblant les mesures d'ajust pressupostari i les retallades que està aplicant el nou govern del PP? Bé, jo crec que una cosa que fa falta que la ciutadania conegui és una visió general, no? I la visió general és que en aquests moments el conjunt d'Europa està manant la dreta més ultraliberal, ultracapitalista, que té com a objectiu privatitzar tots els sectors públics que diguéssim que repartien riquesa entre la ciutadania o la classe treballadora. I per tant, aquest és el context, una Europa governada per la dreta, al Parlament Europeu, als principals països d'Europa i ara també a Espanya. I a partir d'aquí el que estan fent és tota una política de retallades que és evident que calen fer ajustos, però hi ha moltes maneres. També se pot exigir més als qui més tenen, se pot exigir més als bancs, se pot exigir més a totes les rendes altes que les hi ha, se poden buscar els paraïsos fiscals, com Andorra, que existeixen i que allí s'amaguen molts de diners, se pot treballar el frau fiscal, com alguns països com Itàlia, per exemple, estan fent, però en lloc de fer tot això o repartir, diguéssim, les mesures, l'únic que fan és aplicar les tisores als qui menys tenen, a la classe treballadora, i per tant, en aquesta majoria absoluta que en aquests moments té el Partit Popular, l'únic que farà serà retallar tots els serveis i tots els sectors que afecten als treballadors en quant a salaris, en quant a educació, sanitat, i per tant pinta molt malament. I jo crec que l'única resposta que hi ha, tal com diuen personatges importants com el senyor Krugman, Premi Nobel d'Economia, o el senyor Fontana, historiador de gran prestigi de més de 80 anys al nostre país, és començar a construir una alternativa des de baix per a aturar tota aquesta retallada brutal i atac contra els treballadors que s'està fent. D'altra banda, però encara parlant del PP, el president de Múrcia i el candidat del Partit Popular a la presidència de la Junta d'Andalusia han tornat a reclamar esta setmana el transvasament de l'Ebre. Hem d'estar preocupats des del territori? Jo crec que hem d'estar molt preocupats, molt alerta, inclús una vegada es va derogar el gran transvasament també ho havíem d'estar. I bé, cal recordar que el senyor Cañete, que actualment és ministre d'Agricultura i de Medi Ambient, tot i que té, segons diuen la premsa, moltes accions en grans petroleres, és un gran terratinent i que també respon a aquesta manera de fer de la dreta, torna a estar a un lloc de responsabilitats i per tant jo crec que intentaran tornar a tirar endavant el gran transvasament cap al sud i continuaran en aquell model de desenvolupament que ens ha portat a la crisi a Espanya i a Catalunya, que és especulació urbanística, i per tant cal estar alerta, però jo tinc tota la confiança que els ebrencs tornarem a resistir. Ara farà una setmana el govern del PP va decidir emplaçar el magatzem nuclear centralitzat a Villar de Cañas i esta setmana Iniciativa, Izquierda Unida i la Junta Aragonesista han reclamat al Congrés dels Diputats un calendari clar de tancament de les
centrals nuclears. Què n'opina de la situació que s'ha obert? És una bona notícia el fet de que a Terres de l'Ebre ja no mos vingui tots els residus nuclears d'Espanya, la qual cosa era molt greu en tota la situació de totes les nuclears i tot el que aquí ja sabem que estem produint. És una bona notícia perquè saben que aquí cada vegada més la gent se manifesta, es queixa i no accepta a qualsevol preu, diguéssim, la brossa, en aquest cas del conjunt de l'estat espanyol. Però és una mala notícia que no hi hagués este calendari de tancament. Nosaltres sempre hem dit que l'energia nuclear és perillosa, això s'ha demostrat al Japó, el segon país més desenvolupat del món. Algú es pot imaginar què podria passar a Espanya si hi hagués un accident com el que va haver al Japó, i s'ha d'anar substituint per energies alternatives, però per a això cal ficar un calendari de tancament a uns anys vista. Ho ha fet Alemanya, que ha estat també governada per la dreta. Si Alemanya, governada per la dreta, ho fa, aquí com és que no ha passat. Per tant, nosaltres exigirem que més enllà de que el cementeri nuclear no hagi arribat a Terres de l'Ebre i hagi anat a un altre territori, el que cal és fer este calendari de tancament en una previsió per a que en uns anys vista poguéssim tindre totes les energies sostenibles i netes sense perill. Si vol parlem de l'Ajuntament de Tortosa, on vostè és regidor. Com veu la situació del consistori després de l'aprovació del pressupost municipal per a aquest 2012? Bueno, la situació de l'Ajuntament de Tortosa a nivell econòmic és molt complicada, al igual que ho està sent al conjunt d'administracions del nostre país. És una situació que és molt difícil, que s'estan reduint les despeses i que des del nostre grup municipal ho veiem una mica, estem a l'alerta del que passa, més tenint en compte que s'han fet algunes coses sense tindre cap tipus de consideració cap a l'oposició en aquesta manera de governar del senyor Bel, totalment autoritària, de majoria absoluta, de jo faig el que vull, jo sóc el qui mano. Vull recordar, per exemple, que s'han fet fora 7 treballadors i que els grups de l'oposició no se mos va comunicar absolutament res. I els grups de l'oposició, vull recordar que representem a més de 5.000 tortosins i tortosines. El senyor Bel ne representa 6.000, però els grups de l'oposició ne representem més de 5.000 i, per tant, hauria d'haver un respecte. A banda d'això, no hi ha gairebé inversió, per tant, també ens hauríem de preguntar en què ens hem gastat els diners durant tots aquests últims anys. I l'altra gran pregunta, que encara a hores d'ara tampoc sabem res perquè l'alcalde no ens ho comunica, és la situació d'este Palau de les Piscines, la gran obra del senyor Ferran Bel que vol fer a la nostra ciutat i que, com vostè sap, nosaltres sempre hem vingut denunciant que no és una obra prioritària per a Tortosa, una piscina olímpica, perquè Tortosa té moltes mancances i evidentment que necessitem una piscina nova, però no com si fossin nous rics, i menys en la que està caient ara, i per tant en aquests moments estem alerta de veure quin canvi fan aquests projectes, com va anunciar la premsa, però la situació és molt complicada. Durant el ple en què es debatia la moció popular del moviment Acampada Tortosa 15M sobre la rebaixa dels sous dels polítics, vostè va anunciar que donaria un 30% de les seues retribucions a una entitat benèfica. Què és el que el va portar a prendre aquesta decisió i en tot cas, si ja ho ha fet? A veure, jo, a banda de regidor, soc professor d'història a un institut i per tant estic en contacte moltíssim amb la gent i clar, és normal que arribin a l'Ajuntament de Tortosa 1.800 firmes demanant que els polítics se baixen els sous perquè hi ha hagut autèntics disbarats durant aquests últims anys al conjunt del país, també fruit de l'economia com estava. A partir d'esta demanda popular de més de 1.800 persones en què se demanava als 4 regidors que més cobren o que cobren de diferents càrrecs públics, com és el senyor Bel o la senyora Meritxell Roger o el senyor Pere Panisello, que cobren de 2 o 3 administracions, nosaltres pensàvem que era absolutament legítim i normal que se baixessin els sous, perquè si els treballadors si els estan baixant els sous en general, si hi ha un munt de gent a l'atur, els que estan a dalt també han de fer aquest exemple, s'ha de predicar l'exemple. A partir d'aquí jo vaig prendre aquesta decisió, tot i que sóc un dels 4 regidors que menys cobro, 800 euros al mes, de fer este pas, perquè pensava que independentment que la gent només us ho demanava als 4 que més cobren, igualment ho havia de fer per la meva consciència i per donar un missatge de que no tots som iguals i de que hi ha gent que també, diguéssim, vol una mica predicar
en l'exemple i compartir el sofriment de moltes persones. I pel que me pregunta, ja he fet la primera donació a l'entitat Càritas, que precisament és una de les entitats que a la nostra ciutat està treballant moltíssim, que l'Ajuntament li ha rebaixat el 2012 el conveni en 5.000 euros, quan resulta que tenen més gent que mai atendre, la majoria dels quals, un 65%, són gent autòctona de Tortosa, i que en aquests moments, vaig parlar ahir amb el director, estan totalment agraïts pel meu acte simbòlic. L'Ajuntament té previst demanar una altra pròrroga de 2 anys per acabar el Pla Integral del Nucli Antic de Tortosa. Vostè també és president de l'Associació Amics dels Castells i del Nucli Antic, i de fet durant el mandat anterior va aconseguir que l'Ajuntament aprovés per unanimitat l'anomenat Pacte pel Patrimoni. Com veu la situació del nucli antic, com veu la situació del patrimoni, si creu que és positiu que s'hagi aprovat aquesta pròrroga de 2 anys? A veure, la llei de barris va ser una gran notícia per a Tortosa perquè va injectar 18 milions d'euros a la nostra ciutat per part de la Generalitat, en el tripartit i per part de l'Ajuntament, i en general la notícia és positiva, no? Però ara el que hem d'analitzar és com han anat aquestes coses, i en general el balanç no deixa de ser agredolç. No deixa de ser agredolç perquè sobretot s'han fet obres de cara a la galeria, bàsicament arranjar carrers, però s'ha deixat el que és l'ànima del casc antic, que és la vivenda, els habitatges. És a dir, al nucli antic i al centre de Tortosa el que hem de fer és tornar a que la gent hi torni a viure, perquè hi ha un percentatge elevadíssim de pisos que estan caient. Últimament a la plaça de l'Àngel i al centre de Tortosa han caigut edificis, estan en ruïna edificis, i per tant és una situació una mica dantesca. A partir d'aquí jo penso que cal impulsar molt més la rehabilitació, cal també millorar la gestió de les obres, hi ha molts carrers peatonals que estan en una situació negativa, i pel que fa al Pacte del Patrimoni, de moment s'està incomplint bastant perquè, tot i que es va aconseguir per unanimitat, no és ara per ara una prioritat a la nostra ciutat. Molt bé, senyor Jordi Jordan, regidor d'Iniciativa Entesa per Tortosa a l'Ajuntament, moltes gràcies per ser avui en directe a Primera Columna, i fins una altra. Moltes gràcies a vostès. Bon dia. I a tots vostès, moltes gràcies per la seva atenció. Fins aquí el programa d'avui. Abans d'acabar, només recordar-vos que esta nit a les 10, dins del programa Districte 21, us oferirem una entrevista en exclusiva al migcampista del Chelsea, Oriol Romeu, que ha passat un parell de dies de descans a Ulldecona. Primera Columna torna dilluns que ve. Que passen un bon dia, una bona nit de Reis i un feliç cap de setmana. Salut!